Jo el que vull preguntar-te és quant de pes creus que aguanten els ous? Molt poc. No sé, gràcies, Maribel. Vols netejar la taula? Bueno, és una miqueta d'aigua. Vale, posa-li això allà. Quant pes aguanten els ous? A veure, doncs no sé, un quilo. Sí? 2 quilos. Com aquest, a veure, aquest ou. Aquest jo crec que deu aguantar bastant més, no? És de fusta, no, aquest? Aquest aguanta tot el que vulguis. Però no, no, el farem amb ous de gallina, eh? Ah, amb ous de gallina de veritat. Sí, sí, ous de gallina de veritat. Molt bé. Els posem per aquí. 3 ous. I tu dius que 1 quilo sí que l'aguanten. Jo crec que sí. Doncs anem a veure. Anem a veure, jo crec que fins i tot n'aguanten 2. 2? Posem gotets, ous, frescos, eh? Acabats de treure. Un suport. Ai, que no tots tenen la mateixa mida. Anem a buscar un altre ou. Tenim molts. Ara un d'aquest. I si no, aquest. Aquest? Aquest d'on l'has tret? N'hi ha un altre aquí. Ah, aquí hi ha ous per tot arreu. Així està bé, ara? Jo crec que... Ui, no se'ns escampi. Aquí tenim un ou més gran que l'altre. Això ja s'ha quedat una mica malament. Anem a veure amb aquests. Sembla que aquest és petitet. Ara, home, molt bé, ara molt millor, molt millor, sí. Doncs mira, jo crec que fins i tot 2 quilos. Això és una gerra d'aigua que té 2 litres d'aigua. Més el que pesa la gerra. La gerra. Tu creus que què, els xafem o no? Home, em fa una mica patir això, eh? Més truites. A veure. Ai, és que rellisquen. Els aguantem. Vols que els aguanti així? Vale. I si s'empastifen, doncs mira, m'empastifo, saps? Com que ja estàs acostumat. Sí, problema. S'aguanta molt bé. Seria cosa de la taula. La taula en relliscava els gots. Sí, veieu que aguanten? Sí, sí que aguanta, sí. Doncs mira, això és per la forma. Els ous tenen forma de volta. Sí. I si t'hi fixes, les construccions també utilitzen la forma de volta per aguantar molt de pes amb mínim material. O sigui que si jo li dono un cop fort a l'ou peta. Però si jo li poso el pes adequadament, per això posava en la superfície perquè es reparteixi, és la millor manera d'aguantar pes. Ja estan dissenyats perquè en un principi algú de fora no els pugui trencar. Clar. El pollet, en canvi, com que pica de dins cap a fora, l'efecte volta no el té, perquè té l'inversa del que és. Jo havia sentit que podies apretar, no ho faré, però que podies apretar un ou així per les puntes i no... Home, els nois d'aquí del plató deien que es podia. Jo crec que els hi devem una mica de bou. No, jo no ho provaré. No? Avui no t'atreveixes? Amb la boca. Ah, no, aquest és... No? No ho faré. Bueno, a casa ho podeu provar. Abel, qui ho havia dit, això? Ho havies dit tu, Abel. Va, vine a fer-ho. Podem provar-ho. No vol sortir, no vol sortir. Bueno, doncs a casa la gent que provi d'apretar. Sí. I mira, jo estic apretant. Passa que jo no tinc molta força. Sí, sí. Sí, sí, sí. Jo veig que m'aprecia molt. No, no, jo t'aprecio molt. Però, escolta, avui és divendres i hem de sortir, saps, de festa, i no podem anar... Un cop de tant en tant.